Albert Pla inaugura avui el primer cicle de cançó d'autor de Valdoreig, presentant el seu darrer espectacle anomenat La Diferència, títol que també porta el seu darrer llançament discogràfic. Acompanyat d'una guitarra elèctrica i d'un joc de llums, el cantautor sabadellenc ha posat en marxa el seu repertori d'històries ocorrents, sempre amb tocs d'humor àcid i on la improvisació també hi ha tingut cabuda. Yo no sé por lo que había sido, pero mi corazón se había ido, y andando, se desplazan los humanos, pero los corazones se desplazan palpitando, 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 que no veis que no, que yo no tengo corazón, que no veis que no, que yo no tengo corazón, que mi día va en cielo, y el mundo llena, brilla, va a dar una tarde con nosotros la mañana, que va hiriendo el corazón calle arriba. Y no sé por qué empecé a romper retrovisores de los coches aparcados. ¡Fuego al clero! Y encendí una catedral y destrocé una sucursal del Banco de Santander. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? Tot i la pluja, la nau cultural s'ha omplert més que mai, i és que en 3 dies es van esgotar les 180 entrades disponibles per aquest espectacle. Destrozándolo todo que me encontraba al paso y ahí, qué horror. No sé, me estaba sintiendo raro. Me estaría volviendo malo y es que claro, yo no tenía corazón. Que no veis que yo no tengo corazón. Río, río, ¿no? Con que tu cor no se te'n va mai. A veure, perquè a mi el cor no se'm va anar aquí, a la cadireta del costat, no? Se'm va anar un montó. Se'm va anar de la casa, se'm va anar del poble, se'm va anar, va passar per un cementiri vell, després va passar per un xatarrero, després va passar per un caminet, i ara després va passar per un barazón, després va passar per un altre caminet, després per un riu, i al final va anar a parar al puente de los suspiros. I allà, el puente de los suspiros, el meu cor es trobava amb un altre cor. I els dos es posaven allà, així, al pont, per guitar. El primer cicle de cançó d'autor se celebrarà a la Nau de Cultura fins al 14 de maig i comptarà també amb els concerts de Quim Vila, Roger Mas i Marc Parrot. Serà lo mismo. ¿O será distinto cantar así? Lolay, lolay, lolay. Lolay, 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 lolay. O cantar así, o cantar.